arrossos que fem al Socarrel, que és arrossos fets amb llenya, l'hem reproduït amb gas i hem fet un arròs de peix de roca i gamba vermella. La veritat és que ha estat una experiència ben xula poder venir a defensar els productes del Baix Llobregat i defensar la cuina de territori que estem fent al Cèntric Gastro. Ha sigut un plaer i estic encantada.